Com afrontar el dolor crònic? Després d'entendre què és el dolor crònic i la sensibilització central, veurem quines conseqüències tenen en la vida diària i, el més important, com podem afrontar-ho per millorar el nostre benestar. Conseqüències del dolor crònic. El fet d'experimentar un estat d'alerta permanent té conseqüències físiques, com dolor en diverses parts del cos, molta fatiga, fins i tot després de dormir, problemes per dormir bé i sensació de boira mental, com si costés pensar o concentrar-se en una tasca. A més, pot anar acompanyat de conseqüències emocionals com tristesa, ansietat, frustració, impotència, sentiments d'incomprensió i falta de ganes de sortir o relacionar-se amb els altres. No obstant això, tinc una bona notícia per a tu, perquè el cervell és una estructura que pot canviar. Si rep la informació i els estímuls adequats, la teva situació podria millorar. El dolor és una opinió del cervell i el nostre objectiu serà que el teu cervell canviï d'opinió. Com podem afrontar-ho? Viure amb dolor crònic pot ser difícil, però hi ha maneres d'aprendre a conviure-hi sense deixar que controli la teva vida. Què pots fer per reduir la intensitat del teu dolor? Aquí tens algunes claus per afrontar-ho amb més calma i control. Aprèn sobre els mecanismes del dolor. Pregunta al teu equip mèdic. Llegeix o mira els continguts que et proposin. Comparteix la informació amb el teu entorn perquè puguin entendre't i acompanyar-te millor. Fes exercici físic. Practica moviments i exercicis suaus, dirigits i progressius. Millora la qualitat del descans i el son. Dormir bé és clau. Establir horaris fixos, evitar pantalles abans de dormir i crear un ambient tranquil pot ajudar. Alimentació equilibrada. S'evidencia una millora en reduir el consum d'ultraprocessats i sucre. Cada cosa és diferent. L'ideal és parlar-ne amb un nutricionista. Gestió de l'estrès i suport emocional. Tècniques de relaxació, com la meditació o el mindfulness, i suport psicològic poden reduir els símptomes. Fisioteràpia i tractaments integrats. Els fisioterapeutes especialitzats poden ensenyar-te exercicis adaptats que alleugereixen el dolor. Evita l'aïllament. Compartir el que sents amb familiars, amics o grups de suport pot ajudar-te. Aprendre més sobre el dolor i sobre com t'afecta personalment t'ajudarà en aquest camí. La fibromiàlgia no defineix qui ets. Amb suport, coneixement i petits passos pots millorar la teva qualitat de vida. Comencem?